El Departament de Territori ha recuperat aquest diumenge 1 de gener la gestió de l'eix transversal, la C-25, després que el passat mes de maig el govern anunciés que avançaria l'extinció de la concessió a càrrec de Cedinsa. El govern assegura que l'operació suposa un estalvi de 781 milions i mig d'euros fins al 2040. La via transcorre entre Cervera i Caldes de Malavella i té una longitud de 153 quilòmetres, unint fins a 35 municipis de les demarcacions de Girona i Lleida a través de les comarques centrals. Actualment aquesta via registra un trànsit diari d'uns 16.000 vehicles de mitjana, dels quals un 23% són pesants, tot i que en alguns trams creix fins als 22.000 vehicles diaris, dels quals 32% serien pesants. Amb tot, el govern ha previst una partida de 62 milions d'euros en 4 anys per a la gestió i el manteniment de la C-25. Segons el Departament de Territori, a través d'un comunicat, el manteniment de l'eix suposa una certa complexitat, perquè si se sumen els ramals de connexió, els enllaços i els trams de la C-25Z, que abasta prop de 430 quilòmetres en total. A més, al llarg del traçat hi ha nombrosos viaductes i 5 quilòmetres i mig de túnels de més de 500 metres de longitud que es telecomanden des d'un centre de control ubicat a Gurb. La Generalitat va posar en servei el traçat de l'eix transversal el 1997 i 10 anys més tard va formalitzar el contracte amb la concessionària, que incluïa el desdoblament de la via, treballs que van acabar el 2013, i la seva explotació fins al 2040, amb 3 períodes per recuperar la gestió, una de les quals va aprofitar el Departament d'Economia encapçalat per l'aleshores conseller Jaume Giró el mes de maig passat.